En el programa d'aquesta setmana us oferirem el torneig benèfic 12è aniversari Manel Beltrán, que es va disputar al Golf La Roca en benefici de Càritas i el centre d'acollida del Xiprer, i el torneig social de la marca Veolia, que es va jugar al Club de Golf Llavaneres. A la secció de golf a les escoles anirem al Vallès Golf, on es va fer una jornada de formació a professors d'educació física de col·legis de Barcelona. I recordeu que al final del programa trobareu l'agenda de golf. Soc soci d'aquest club Golf a la Roca, però avui no estic amb cap càrrec de Golf a la Roca, sinó com a organitzador d'un torneig que muntem cada any. Aquest any s'ha muntat el 12è torneig. Torneig solidari, aniversari de Manel Beltrán. L'aniversari és per un tema de compleanys. I el de solidaris perquè el que fem des de fa 3 anys és recollir aliments per a un menjador social que tenim aquí a Granollers. Intentem recollir la màxima quantitat possible d'aliments, roba, més que roba, sabons, qualsevol tipus d'articles de neteja, bueno, perquè una mica col·laborar a la gran necessitat que hi ha, no només a Granollers, sinó a tot arreu. Entre tots els jugadors col·laborem aportant les nostres petites coses. Si podem ajudar a una família, doncs benvingut sigui. Aquest sidral va sortir el meu marit i jo, que ens qüestionàvem molt. Teníem una casa molt gran i què hi fem en aquesta casa? De tots els béns en som administradors, no pas amos. Vam veure que podíem obrir les portes per acollir a persones que es trobessin al carrer, menjar junts, menjàvem junts amb els nostres fills també, i escoltar-los. Benèfic, perquè estan participant. Tots els que participen han anat portant coses i coses que ens vindran de meravella. Sobretot, ajudar d'una manera que ens agrada molt als malalts de golf, que és jugant a golf, però amb una societat tan egoista com la que estem vivint, ajudar una miqueta, encara que sigui una miqueta, a la gent més necessitada. S'uneix aquests dos conceptes meravellosos, que és que juguem i ajudem a la gent. La participació acostuma a ser, jo crec que pel que és el camp, bastant gran. Compte que hem jugat 104 jugadors, hem sortit a tiro, vol dir que hem doblat 8 forats. Home, 104 jugadors, a poc que cada un porti 2-3 quilos, doncs, home, sí que podem fer, no sé, 300-400 quilos, que sempre serà una jugada.
cuando acabas los 18 hoyos tienes hambre, ¿no? Pero cuando piensas en todo lo que hay y lo que has dado, pues aportas algo a los que no pueden acabar de jugar e ir a comprar algo. Entonces, pues mira, es un granito, una pasta, una leche que puedes traer a alguien que lo necesite. Home, és espectacular veure que tots aportem aquest granet, no? I que la carpa està tota plena i que tot això se'n gaudirà una sèrie de famílies que per circumstàncies doncs no ho estan passant bé i que nosaltres podem aportar aquesta miqueta. Si això és, els hi dona vida durant un mes, dos mesos, 15 dies, jo, almenys personalment, m'omple molt de goja i de satisfacció. Bueno, el Manel té un poder de cridar gent, que m'encanta, no sé com s'ho fa, però sempre que ell fa un torneig hi ve molta gent, i jo, bueno, com cada any no fallem, el nostre grup, que som els 10 o 12, no fallem, i aquí estem sempre ajudant i col·laborant per lo que sigui necessari. I'm going back to my roots. Això tinc entès que és el Manel que enreda tota una colla d'amics i d'una manera tan senzilla com portar aliments en conserva, que es puguin mantenir un temps i que es puguin enviar allà on facin falta, i tan simple com això. A vegades només fa falta pensar una mica, i una cosa tan simple com aquesta pot ser una solució molt gran. Va ser que el primer any vam recollir 500 quilos, el segon any, l'any passat, vam recollir 1.000, i aquest any exactament no sé els que han recollit, perquè encara no els hem fet el pes, però comptant que un sol participant ha portat 500 quilos de sucre, 200 quilos de xocolata i 150 litres d'oli, jo crec que passarem del 2.000 quilos. La gent se sent arropada, jo estic molt contents amb ells i crec que entre tots aconseguim que això vagi endavant. No entre Manel Beltran, perquè Manel Beltran sol és impossible que faci això ni res que s'hi sembli, sinó és que és només la participació de tots, inclòs el club. We'll be right back.
El 2016 ho celebrarem. El 2016 anirem d'aniversari. No deixis perdre l'oportunitat de formar part de la història del golf català participant a la 50a edició de l'Hexagonal. Happy birthday, happy birthday. Golf a les escoles guanya més adeptes entre el professorat escolar i especialment entre els mestres d'educació física de l'àrea de Barcelona, gràcies a la formació que fa uns dies va tenir lloc a les instal·lacions del Vallès Golf. Amb el suport i col·laboració de l'Institut Barcelona d'Esports, que pertany a l'Ajuntament de Barcelona, representants i professors d'educació física de més de 10 centres escolars van poder viure el seu primer contacte amb el golf i descobrir els beneficis de la seva pràctica entre els més joves, de la mà d'en Jordi Cortés, professor d'educació física de l'Escola Terraferma al Picat Lleida i el tècnic de la Federació Catalana de Golf i professional de golf, Francisco Pérez. I otra cosa muy buena que tiene el golf, no tengo a nadie por con quien jugar. Solo tienes una cosa que es muy buena, que es el campo. Juegas contra el campo. L'esport del golf és un dels esports poc coneguts entre la població infantil i també entre la ciutadania de la ciutat de Barcelona. I, per tant, activitats com aquesta ajudaran a que es conegui l'esport, a que se sàpiga com practicar-lo i a introduir-lo de veritat a les escoles des d'un punt de vista educatiu. Tenemos que tener en cuenta también que además trabajan todas las partes del cuerpo en este caso, ¿no? Ya no solamente movimientos que normalmente ya no suelen hacer incluso en otros deportes, sino que en este deporte la coordinación, la fuerza, el equilibrio y lo más importante obviamente que es la cabeza, ¿no? En este caso que es pensar en aquello que quieren elaborar en el momento que cogen un palo de golf y la pelota, ¿no? Ellos son el referente porque son los que están en contacto con los niños en los colegios, entonces es muy importante que a través de ellos esta percepción llegue a los niños y a sus familias. Muy bien, poner los pies juntos. Iniciatives com aquesta espero que ajudin a que es canviï la percepció de la ciutadania respecte a aquest esport. Els primers swings, els primers approach i el primer forat jugat han estat els primers passos d'aproximació a un esport que aquest any es vestirà de gala amb la celebració de l'edició 2015 de l'Open d'Espanya que es disputarà al Reial Club de Golf al Prat el proper mes de maig. Pues més curtet, el moviment, simplement. Vale, vale. Eh? A veure, més petit, molt bé. I ara escombra i passa. Pam. Molt bé. Vale. El 2016 ho celebrarem. El 2016 anirem d'aniversari. No deixis perdre l'oportunitat de formar part de la història del golf català participant a la 50a edició de l'Hexagonal. Happy birthday, happy birthday. Veolia som una empresa multinacional francesa que ens dediquem a tres activitats principals. Una és el subministrament i tractament d'aigües, tant urbanes com industrials. L'altra activitat és la de tractament de residus, tant sòlid com líquid, i la tercera són els serveis de contractes d'eficiència energètica. En concret, tant en instal·lacions de manteniment industrial, hospitalària i a nivell d'institucions públiques.
nosaltres, Veolia, conjuntament amb el Jesús Ramos d'Albatros, hem organitzat un campionat de golf amb empreses industrials importants i de serveis de Catalunya en l'ànim de fomentar el marc relacional de les persones. Hem cercat un lloc emblemàtic com és el Golf Llavaneres per l'entorn tan magnífic que té, la natura, l'energia, els boscos, que podríem dir que té certa relació pues, en part de la nostra activitat, que és el subministre d'energia a través de la biomassa que tenim a Catalunya. No? Des del Club de Golf Llavaneres volem agrair la confiança de l'empresa Veolia dedicada a l'eficiència i estalvi energètic, que avui ha celebrat el seu primer torneig de golf corporatiu a les nostres instal·lacions. Desitgem des del club que hagin gaudit del bon estat i bon manteniment del nostre camp, que tots els participants hagin gaudit d'una gran jornada de golf i els convidem a que de cares a l'any vinent retornin i tornin a depositar la confiança en nosaltres. Jo vaig començar el golf, òbviament, quan vaig acabar de jugar a bàsquet. I bé, m'ho passo molt bé, l'entorn és insuperable i molt bé. Has de tenir molta tècnica, has de dedicar moltes hores. Això és molt, té molts paral·lelismes en qualsevol esport professional. Per fer-ho bé, has de dedicar molt de temps. Crec que el més important és passar-s'ho bé, estar amb gent amiga, gaudir de quasi un dia de festa en un camp de golf, amb la gespa, amb les boles, però la majoria de gent, quan juguem a alguna cosa, encara que no sigui en plan oficial, tens ganes sempre de guanyar. El golf, el dòmino, les cartes, i per tant el golf és una satisfacció el poder guanyar, i per això hi ha l'esperit d'intentar fer els menys cops o fer els més punts i després poder una mica presumir de dir jo he fet tants punts, jo he guanyat, jo, això, i el que està perdut poder dir avui no he tingut el dia.